Guadalupe esperava el rei per signar l'acord que acabava amb tanta guerra, tanta mort i tant dolor. Els síndics, mentre signaven els papers de la victòria, ploraven sense parar sota el pes de la memòria. Cada llàgrima que aquella era la sang d'un heroi que havia lliurat la vida per derrotar l'opressió. Cada lletra de la firma era un dol pel sacrifici de la vida d'un valent de generós determini. Cada paraula era el rostre d'un remença coratjós que havia comprat amb sang la seva alliberació. I des de la signatura de la sentència arbitral, la vida a Catalunya va fer un progrés sense igual. Els anys següents es va veure com baixava la pobresa, com creixia la salut, lliures de tanta misèria. La vida es va fer més bona als pagesos catalans que provaven la dolçor del gust de la llibertat. Però al cabdill Bartomeu Sala li esperava una altra sort. Amb 70 capitans va ser condemnat a mort. I que gran va ser el coratge d'aquells homes generosos que signaren la concòrdia que ells els deixava exclosos. La sentència comportava la victòria dels remences, amb la fi dels cismes usos, la ruptura de cadenes. Amb una excepció notable que exigia el rei Ferran. Per als líders destacats no hi podia haver pietat. Tots els béns que posseïen els serien confiscats i a ells se'ls condemnava a ser morts i esquarterats. Van tornar a Catalunya fent ús del salvaconduit. Alguns van fugir a França, altres al bosc han viscut. Ells, que també van combatre per la victòria dels seus, han viscut des d'aquell dia com guineus entre esbarzers. I Can Sala, la masia del bravíssim Bartomeu, des de fa 6 anys és buida. Sols hi ha ratolins i ocells. De tant en tant l'escorcolla una tropa de soldats. L'amo encara vol caçar-lo. Li vol fer pagar la pau.
maca, has de tenir molta llet. M'has sentit que no recordes quan vaig tenir l'altre nen i em va obligar la senyora a criar-li el seu fillet. És veritat, ja recordo que t'obliga a fer gallines, recordo que el nen a allò li gusta la vida. Ara també la senyora m'ha volgut tornar a obligar, però li he dit que ja són lliures d'acceptar o de refusar. El futur ha començat en els ulls dels joves, ja poden posar-se drets lliures de vergonyes. Per cada jove nascut, un ocell que canta, el futur està creixent, el demà s'escanta. Boda més bonica que ben vestits en el tot. Si no sembleu pas pagesos, si sembleu uns grans senyors. És que ara ja puc permetre tenir un vestit de diumenge. Ara que no estoy al lado, antes somos tú y del mar. El futur ha començat en els ulls dels joves, ja poden posar-se drets lliures de vergonyes. Per cada jove nascut, un ocell que canta, el futur està creixent, el demà s'escampa. Bon dia, senyora Núria, que elegant va vostè avui. Ja he vist les dues espelmes que enceses sense dormir. Poca gent hi avui en dia tan pietosa com vostè. Quina sort té la parròquia amb fidels de tanta fe. Quin mossèn, quin canvi ha fet el mossèn. Bon dia, senyora Maioles, bon matí, que Déu nos dó. Ja l'he vist avui a missa cantant amb gran devoció. Vostè no falta a l'església, caigui pluja, pedra o neu. Feligresos com els boades són els que ompliran els cels. Quin mossèn, quin canvi ha fet el mossèn. Com està, senyora Anna? La família, tots van bé? La menuda i que bufona, quina carona que té. He pregat avui a missa per les seves intencions. De vostè mai no m'oblido, que Déu l'ompli de favors. Quin mossèn, quin canvi ha fet el mossèn. Quin dia més gran, pagesos, quina boda més galana, que bonica està la núvia vestida com una dama. Vos dic que el de Montornès, que veniu a fer aquí. Ara el matrimoni és lliure, ja no us cal vostre permís. O veniu amb intenció d'exercir el dret de cuixa. No era un dret sinó una infàmia, s'ha prohibit a Catalunya. No em cal el dret de cuixa per fa feliç una noia. De quantes dones presents vols que t'expliqui una història? Bartomeu, que no és aquí, veig que no té valentia. Un covard que t'embali a la boda de sa filla. Valentia prou ni sabrà, molt bé que ho ha demostrat. Ell no va a fer visites, protegint els seus soldats. Es ven boig i jo l'espero, si es presenta el criminal. Tindrem boda de tragèdia, el faré a justícia. No té cap dret a la vida, un bandit com Bartomeu. Tant més que es casi sa filla, condemnat està pel rei. Mai no permetrem que passi, no us deixarem que el mateu. Serem molts a defensar-lo, salvarem a Bartomeu. Ja no tenen cap respecte els pagesos descarats. He vist com s'insolentaven el vos senyor natural. Que el bon Déu recompensi la paciència que heu tingut. Prou que mereixien càstig la pietat
us ha pogut. No em vull embrutar les mans, no mereixen ni el menyspreu. Propietat n'hi haurà ben poca si apareixen Bartomeu. És que les ha fet molt grosses el remensa Bartomeu. Fareu bé de castigar-lo pels delictes que ha comès. Sempre s'ha de fer justícia i castiga la maldat. Déu vol, la llei ho dicta, el rei així ho ha ordenat. Ja he tingut massa indulgència amb remenses tan rebels. Ja hi ha hagut massa clemència amb la xusma d'infidels. Però ja ha de tenir paciència amb gentussa tan covarda. Els ensenyaré obediència amb la fusta i amb la tralla. No veig en aquesta boda ni un sol pagès covard. Sí que veig el fet un amo que fugia ben cagat. Això passa tota mida, això no es pot tolerar. Ja no queda fe cristiana si un cert em pot insultar. No veig en aquesta boda cap ser feudal per enlloc. Ara som persones lliures, ja no ens mana cap senyor. Jo dicto les lleis encara aquí a les meves terres. Agafeu aquesta meuca, subjecteu-la i lligueu-la. Continuo sent jo l'amo per la llei o per la força. Endueu-vos-la al castell, es podrirà a la masmorra. No toqueu la Carme Serra, la muller d'en Bartomeu. No deixarem que la tanquin a la presó del castell. Aparteu-vos fora, guàrdies, deixeu a la Carme en pau. Marxeu-vos d'aquesta boda, no hi heu estat convidats. Ajudeu-me, bons soldats, defenseu vostre senyor d'aquests bandolers rebels, que Déu els condemni al foc. Esmolat el ganivet per al banquet de la boda, però si deteniu la Carme, el faré servir abans d'hora. Hem guisat per al banquet carn de xai i de gallina, però ens faltava una miqueta de carn de porc a la cuina. Valga'm Déu, doncs ha vingut en Bartomeu el d'hora. Ha tingut més força que en tot el seny no ha pogut. Faltar la boda de la Mireia ha vingut malgrat li costi la seva pell. És tan boig com es pensava Bartomeu Sala, has tossut com una mula, jo t'esperava. Dóna-li a la teva filla l'últim patró que recordarà la boda des del dolor. És just que hagis de morir al propi poble on vas començar a cometre crims sense nombre. És just que el teu amo et mati de pròpies mans, ja que vas trencar la santa jura feudal. Ei, per detenir-me no hi ha condemna que el rei dicta l'amnistia per a la terra. Aquí ten el document de mà reial, torna als capitans remenses la llibertat. Com pot anar bé un país sense justícia? Com perdona sense càstig tan greus delictes? Són rebels contra els seus amos, contra les lleis, i els absolarà un decret, com si no res. El rei Ferran sabeu més que ell, preteneu donar lliçons al vostre rei. Vigileu vostres paraules tan imprudents, m'heu jurat fidelitat, sigueu fidel. Carme estimada, companya de tanta lluita i tanta esperança. La guerra ens ha pres la vida, aquests anys vils, però no ens ha robat l'amor que ens tenim. Cada matí preguntaves el que eixia, en quina justa batalla daves la vida, i cada nit a la lluna m'enamorava, sabent que en ella es trobaven nostres mirades. Deia la meva filla, llum del meu cor, després de tants dies foscos, llum viu el sol, espurna de primavera, tornar-te a veure fa florir al meu voltant la terra erma. El pedaçó que de roure imagina
seva filla era un disbarat que Déu castigaria. I fins aquí hem fet memòria, bons veïns de Montornès, del combat dels nostres avis, de la lluita pels seus drets. Si avui Catalunya és lliure, si ja no hi ha serfs ni esclaus, ha estat per la seva brega. Ningú els ho va regalar. Els fets són de fa 5 segles, però la història va corrent. Explotats i explotadors continuen combatent. Aprenguem dels nostres avis, aprenguem del seu valor. Van deixar lliçons eternes de dignitat i d'honor. Herois que per al poble van morir, gràcies al seu sacrifici la servitud s'ha abolit. Si avui Catalunya és lliure, si no hi ha senyors feudals, ha estat per la gran revolta que els herois van iniciar. Va ser el poble qui es va alçar a una, doncs estava fart dels abusos i maltractes d'un sistema tan malvat. Va ser l'unitat pagesa la força del moviment. Van ser lluitadors anònims els que van obrir nous temps. La justícia ens separava, la raó i la dignitat, però tenia en contra nostra els costums i els tribunals. Les presons ens esperaven, els motxins i els aparells, i ens espantava l'església amb les penes a l'infern. Ens semblava impossible que els poguessin derrotar, però amb un meu sacrifici el país va transformar. Va morir gent molt brutalla, van morir molts dirigents, però moriren molts més màrtirs dels que no en desconeixem. Mireu el foc coral, com la vida torna als camps, cultivats per homes lliures que ja no seran esclaus. Mireu el blat com prospera, regat amb la llibertat. Mireu les espigues plenes, tan plenes de dignitat. Ha estat gràcies a nosaltres, ha estat amb l'esforç de tots, que hem proscrit els mals usos, que hem deixat de viure tot. Ens semblava impossible, però la unitat ho ha fet. Hem vençut a la injustícia, que som els drets, som els drets. Va ser el poble que es va alçar a una cosa estava part dels abusos i maltractes d'un sistema tan malvat. Va ser la unitat pagesa, la força del moviment. Van ser els lluitadors anònims, els que van obrir nous drets. Si tots els que vivim a Catalunya ens alcéssim de peus amb dignitat, si unéssim els nostres mans com la gent lliure, veure quin país ens trobarà. Si tots els que vivim a Catalunya ens alcéssim de peus engermanats, si unéssim tots junts amb valentia, veure quin país renaixerà. Si unéssim tots junts amb valentia, veure quin país renaixerà.
segona edició del musical Històric del Vallès. Autor del libreto, Xavier Bertran. Compositor musical, Xavier Burienc. Director artístic, Toni Figuera. No sé on el tenim. On és? Narradors, Sara Vigas, Ricardo Piris. Família Sala, Elisenda Bru, Jesús Martín, Mireia Montells. Família Tacó, Encarna Cascón, Antoni Feliu. Família Alsina, Conxi Galiana, Ramon Sabidor, Àlex Gil. Família Ginesta, Carme Pineda, Jordi Renom. Maria Buscarons, Paula González. Pere Buscarons, Daniel Bueno. Tolas, Pepi Bautista y José Luis Tapia. Família Gatell, Berta Pasqual, Adrià Mondaray. Personatges, Abu Joan Mora, mossèn Sebastià Montells, lladre Ethan Martín, remeiera Montse Garcia, molinera Àngela Moreno, capità Tarragó, Jofre Giner. Quina por. Boja, Meritxell Lladó. Angústies Rondurat, Àngels Díaz. La seva filla, Gènia Serrano. Fesi Urans, Pilar Mora. Esperança Altimira, Carmen García. Passa. Senyora Mayolas, Guida Gómez. Quina vergonya. Bellaí Güell, José Luis Gil. Cremat, Iker Vilanua. Pidulaire, Javier Bueno. Ferrer, Paco Oncina. Remenses, Ainhoa Córdoba. Vanessa Molano, Ramona Molano, Soldats, Carles Pasqual, Nico Encina, Pere Pasqual, Ovidi Tapia, Javier Bueno, Aitana, Ana, Juan Luis, Tabalers, Ariana Surribas Flores, Esther Garrido, Héctor Alba, Iker Simón, José Araujo. Joc de les criatures. A més del nom de les criatures, direm el paper que van interpretar a la presentació perquè així ho han desitjat ells. Narcisa Arlet Montells. Laia Torner. Violant Maria Ponce. Leonor Sofia Camacho. Paula Ada Montells. Úrsula Naroa Patilla. Tòfol Tomàs Ponce. Ainara Sallent. Júlia Vilanua. Frank Bueno, Sergio Gómez, Aleix López, David Murcia, Claudia
de l'escena dels nens, Gemma Calvet. Aquests últims actors i actrius són el futur de la Remansada. Els cuidarem i els tindrem entre cotons. Ells són els hereus del projecte que tenim entre mans. Es va Lançaire de Montornès, Anna Bonet, Judit Atienza, Lourdes Català. Regidores: Núria Parra, Magdalena Sabidor, Irene Romero, Rosa Torné, Sandra Navarro, Isabel Retamero, Noelia. Vestuari que esteu observant: Eli Bru, Irene Romero. Logística: Bernardo Gámez, Aurelio Cañueto, Jesús Vélez, Paco Vélez, Joan Michavilla Martínez, taller de decorats i atrezzo, equip d'en Xus Martín. Comunicació i serveis informàtics, Josep Flores i el seu equip. Coordinació tècnica i social, Begoña Malo, Pepi Martínez. Ja està. Concedim la paraula a la família Vinyallonga, padrins del Jaume. Veniu cap aquí, veniu. Que ja us explicaran per què el Jaume avui no està entre nosaltres. Bona tarda. Bona tarda, remenses. Bé, el Jaume no podia estar aquí, però està aquí el jefe de la casa. Jo, hola. Hola. I res, simplement agrair a tot el poble, a la Remensada, per fer-ho tot possible, perquè sense això no seria aquí. Sobretot al Xavi, que és el creador, l'artista d'aquesta obra, a la Vida, la seva mà dreta, al president Josep Lluís Gil i a la secretària, la Begoña. Moltes gràcies a tots. A tots els actors, que ho heu fet superbé, molt emotiu, la veritat, que ens heu emocionat. Sempre ho hem vist des de fora, des de la paradeta, però avui hem estat aquí, ho hem viscut, la veritat que ens hem emocionat moltíssim. I finalment agrair a l'Ajuntament, com no, a totes les persones que han pogut fer possible el dia a dia, no només el dia a dia, sinó que avui han permès tots els escenaris, la logística. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots que han fet possible aquest espectacle i despedir-nos fins l'any vinent. Aquí us esperem!